Som aquí un any més per commemorar l'afusellament del president Lluís Companys i en la seva figura recordar a totes les víctimes del franquisme. Posar de relleu que en Lluís Companys era un home valent, un home serè i un home de pau. I precisament perquè no podem perdre ni un segon justificant la crueltat de la dictadura, és que encara avui, com a capital de Catalunya, l'Ajuntament està impulsant totes les querelles que avui estan vigents contra els crims del franquisme. Però també és cert que en un dia com avui no només volem recordar la figura del Lluís Companys màrtir, del Lluís Companys afusellat pel franquisme. També volem recordar la figura d'un home que va amar la vida i que va ser un republicà convençut i que va fer de la seva vida una defensa infatigable dels valors republicans de la llibertat, la igualtat i la fraternitat. Cada any, des que es va inaugurar aquest monument, vàrem acompanyar la Conxita Julià a l'ofrena floral a la memòria del president de Catalunya, Lluís Companys. Ara que ella no hi pot ser, fem l'ofrena floral en nom seu. Enguany ha fet 98 anys. Cada any li demanem que ens dicti uns mots de salutació i record per a tots nosaltres. Una dona que ratlla els 100 anys, que ha lluitat i patit tota la vida, que ha escrit poesia, sempre tan amable amb tothom, ara ens la tenen ben afligida. Com abans, igual que abans, deia ella. Aturem-nos a pensar el que ens té ja explicat. Jo crec que avui tots els que estem aquí i totes les veïnes i veïns de Barcelona ens hem de conjurar per continuar lluitant per les llibertats del nostre poble. Ho deia la Teresa, matant el president van aconseguir matar el president, però no van matar l'ànsia de lluita i de llibertat del nostre poble. I aquesta ànsia de lluita per les llibertats, aquesta ànsia de lluita per les igualtats entre tots els ciutadans i ciutadanes del nostre país, perquè tots tinguin els mateixos drets, les mateixes obligacions i que tots puguin gaudir d'una sanitat, d'un ensenyament, de tot el que no marqui diferències, perquè els republicans el que no volem de cap de les maneres és que entre la població hi hagin diferències. Tothom ha de ser igual. I nosaltres